Bé, doncs bon dia a tothom. L'11 de setembre, la Diada Nacional de Catalunya, és una cita ineludible per tots els catalans en sentit el més genèric possible, una commemoració indispensable. I l'IEC, com sabeu, des de que va inaugurar la celebració de la Diada, el claustre no ha faltat mai en aquesta cita. Hem dit altres vegades que la Diada, a més de ser una commemoració festiva, que ho és una oportunitat i una necessitat, perquè és una necessitat que ens obliga a, almenys a tres coses, a recordar, a refermar i a projectar. Ens porta a recordar, qui som, d'on venim, quina història tenim, quina és la nostra identitat. Ens porta a refermar. És a dir, a renovar el compromís que tenim amb la llengua, amb la cultura i la nació catalanes. I ens porta també a projectar. Perquè malament aniria si no penséssim i com continuarem, quines línies o quines vies deixem lliures per poder progressar. Però també és l'ocasió de fer repàs de la situació de tot plegat i subratllar quins són els punts crítics, quins són els punts estratègics, com per exemple que puguem parlar o puguem recordar en aquest sentit i ser conscients de quin és l'ús social de la llengua i de la necessitat d'incrementar-lo, o que puguem pensar en quina és la representació que tenim de la llengua els propis catalanoparlants, no només els catalans, els que han vingut i s'han incorporat a la societat catalana, sinó també nosaltres mateixos com a catalanoparlants, o, per exemple, repensar també reflexivament sobre els hàbits, en aquest cas més els catalanoparlants que no pas els que no ho són d'origen, que no sembla que afavoreixin gaire l'enfortiment de la llengua. Però sigui quin sigui el context polític, la Diada és com una flama que es renova cada any, la flama de la llengua és així, és el símbol aquest, doncs també la Diada és com una flama que cada any es renova i que ens convoca any rere any com a signe de continuïtat. L'IEC, doncs, amb aquest acte, voldria, en primer lloc, renovar i refermar, en tant que Acadèmia Nacional Catalana, el compromís amb la catalanitat basada en la llengua, la cultura i construïda històricament, per tant, els fets històrics, també. I, en segon lloc, contribuir a reforçar a reforçar-la complint el mandat que té encomanat. En primer lloc, l'establiment d'una norma que integri i no que exclogui, però que asseguri al mateix temps la unitat de la llengua i en faciliti l'ús i l'aprenentatge. És un compromís que nosaltres agafem, conseller, és un compromís per assegurar que estudiarem i mirarem d'adequar-nos al màxim possible el que són les necessitats d'aprenentatge de la llengua per a tot el país en general. En segon lloc, l'IEC té al seu càrrec la producció i extensió del coneixement a través d'estudis, de recerca i d'activitats directament adreçats a augmentar el coneixement de la cultura en sentit ampli, la llengua i la ciència, sobre el país i en benefici del seu progrés. I en tercer lloc, potser tot aquest coneixement, posar-lo s'ha de posar a disposició dels poders públics i de la societat en general. I tot això amb la mirada ampla i la mà estesa, perquè no vivim aïllats, sinó dins d'un entorn social, començant pel més pròxim, el barri, i anant al més general, al món. I no tenim una realitat fixa, sinó una realitat en canvi permanent en la qual ens hem de situar, sobretot si volem tenir sentit de futur. Honorable senyor conseller Francesc Xavier Vila, us agraeixo molt de cor que hàgiu acceptat de presidir aquest acte, que suposo que deu ser el vostre primer, no que suposo, que és el primer acte que presidiu, el primer acte de la Diada que presidiu, no podria ser d'una altra manera. Senyor regidor de l'Ajuntament de Barcelona, Albert Batlle, senyors rectors de les universitats catalanes, aquí sempre, l'Institut agraeix molt la vostra presència.
Gràcies també a les vicerrectores, em sembla que totes eren dones, però per si de cas, o vicerrectors en qui els rectors o rectores que no han pogut ser aquí han delegat la seva representació, Gràcies també, i voldria saludar especialment la secretària general d'Educació i Formació Professional de la Generalitat de Catalunya, senyora Teresa Sambola, que no ens coneixem però així tenim l'oportunitat de fer-ho. És molt important per l'Institut d'establir connexions amb el Departament d'Educació. És absolutament indispensable. I gràcies a tots vosaltres, amics i amigues, col·legues de l'Institut, persones que ens heu volgut acompanyar amb aquest acte, senyora conferenciant Marta Prevosti, amiga, col·lega de l'Institut, antiga vicepresidenta de l'Institut des del 19 fins al 23, experta arqueòloga, que avui ens parlarà d'un tema que és absolutament apropiat per la Diada d'avui, pel discurs de la Diada, perquè en el fons és el patrimoni, la història i les humanitats, la reflexió humanística de tot plegat, com a base per anar afirmant la nostra identitat. Per tant, cedeixo en primer lloc la paraula a Marta Prevosti perquè pronunciï el discurs de la Diada de l'Institut, el valor de les humanitats, l'antiguitat i l'arqueologia per viure el present i construir el futur. Marta? Conseller, tinent d'alcaldia, rectors, equip de govern de l'IEC, membres, amics, bona Diada Nacional de Catalunya. Enric Prat de la Riba va crear l'Institut d'Estudis Catalans el 1907 amb la fi d'activar la cultura del país en l'entorn del moviment de recuperació nacional que es vivia en aquell començament de segle XX. L'IEC va néixer amb una única primera secció, la històrico-arqueològica. La història es percebia com el fonament essencial de la cultura, que, per tant, distingia i legitimava Catalunya com a nació. Efectivament, la consciència del passat és un eix central de qualsevol societat humana, o dit d'una altra manera, de qualsevol construcció social. El poble català és conscient de la seva història. Tenim ben present que ens la van voler arrabassar a partir del 1714. La Guerra de Successió i tota la repressió soferta durant el segle XVIII, XIX, XX i XXI és ben viva. Aflora constantment en les manifestacions més populars, en les conferències polítiques, en multitud de publicacions i fins en les banderes que surten a les protestes independentistes, com la bandera negra austriacista o la bandera de Santa Eulàlia. Aquest capteniment de mantenir viva la història honora el poble català. Dins d'una societat occidental on el sistema educatiu fa prevaldre els valors pràctics sobre els de conèixer els nostres orígens, la cultura, la filosofia o l'art. Està clar que s'està perdent el valor de la màxima grega inscrita al temple d'Apolo: coneix-te a tu mateix. Estem vivint una etapa de mutació de valors i canvis socials importants. L'evolució és irreversible i necessària. Ara bé, volem ser ben conscients de què estem fent. Volem saber on som. En la meva opinió, la història il·luminadora és la de visió llarga, la història de l'evolució de l'home des de la humanització fins a l'actualitat. Però si no anem tan lluny, si més no, em sembla imprescindible el món clàssic, perquè és el fonament de la cultura occidental. Sense conèixer-lo, malament ens podem conèixer nosaltres mateixos. Haver-lo assimilat, en canvi, dona profunditat, arrelament, maduresa, però sobretot dona esperit crític i sentit a la racionalitat essencial de tots els aspectes de la vida. Si no coneixem la nostra història, correm el greu perill del retorn al mite. Si no ens coneixem, tampoc sabrem cap on anem i menys sabrem construir el futur. No n'hi ha prou amb entendre que som organismes regits
per hormones, gens i sinapsis, que funcionem per processos bioquímics que calculen probabilitats per prendre decisions, per algoritmes que són el resultat de la selecció natural que ha actuat durant milions d'anys. No és aquest un concepte massa prim? Oi que no ens porta al desistiment de voler saber més? A mi em cal la densitat de la història, la filosofia, l'art, la llengua, la literatura, la música i, sobretot això, una antropologia. Però ara i aquí em centraré a reivindicar l'antiguitat clàssica. Activem les emocions. Escoltem les paraules d'Edip a la tragèdia de Sòfocles, Edip rei. Diu: ajudar els altres amb tots els mitjans i possibilitats és l'empresa més noble a què un home pot aspirar. Aquesta proclama era un dels fonaments essencials de la construcció social de l'antiguitat i ha pervingut fins a l'actualitat, a la societat occidental. És plenament actual. Aristòtil, a La Política, escriu: és evident que tots els règims que miren pel bé comú són rectes, des del punt de vista d'allò absolutament just. I els que es preocupen solament d'allò particular dels governants són erronis, i tots ells desviacions dels règims rectes, car són despòtics, i la ciutat és comunitat dels homes lliures. I encara, en explicar com sorgeixen les ciutats, diu Aristòtil que les ciutats són una comunitat amb un territori en ordre a una vida perfecta i autosuficient. Hem d'entendre que s'està referint a la ciutat-estat de l'antiguitat. O sigui, la ciutat que és l'estat. I reble: i tal cosa és fruit de l'amistat, car la decisió de viure en comú és amistat. Vol dir que la relació entre els homes no és pura conveniència pràctica d'ajut mutu, sinó que hi ha alguna cosa més elevada. En diu amistat. El cristianisme en dirà amor. En el món grec i romà, els filòsofs van ser els promotors del moviment cap a la democràcia, del desenvolupament del pensament lògic i racional, del pensament científic, de l'escepticisme, del creixement de l'individualisme. Eren els que estudiaven l'ètica i, a partir d'ella, els polítics establien les lleis. Ja ho deia en el segle IV abans de Crist, el Sidamán. Diu: la filosofia és la catapulta de les lleis. Escoltem ara Ciceró a De República. Passem als romans. La millor pràctica de la virtus, diu Ciceró, la millor pràctica de la virtus és el govern de la civitas, de la ciutat, de l'estat. I la realització de fet, no en paraules, d'aquelles coses que els filòsofs diuen en els seus cenacles. Tot allò recte i honest que han dit els filòsofs ho han dut a la pràctica aquells que han establert els lliure de les civitates, les lleis de les ciutats, dels estats. En el món romà, les lleis acullen els principis de l'estoïcisme, del neoplatonisme i després del cristianisme. El Corpus Iuris Civilis, la compilació del dret romà ordenada per l'emperador Justinià en el segle VI, és la clau de volta de la construcció del món occidental. A partir del segle XVI, guanya terreny la idea que l'estat de naturalesa és presocial. És la zona Hobbes, Espinosa, o prepolític, Huc. Es posa en qüestió una llei ètica natural i s'instal·la la idea del contracte social, de la creació de l'estat, del qual emana el dret, l'ordre de la societat i també els valors, com ja proclamaven Tucídides, Carnèades o altres pensadors grecs. I s'acaba retornant a la idea de la ciutat com l'estat ideal, la república o res pública
o cos polític, Rousseau, i a l'estat de dret. L'amor a la pàtria és per Rousseau la virtut més alta. Com per Ciceró. Cada cop es valora més l'individu. Com deia Protàgores, l'home és la mesura de totes les coses. Però encara ressona Plató contra Protàgores, perquè Déu és la mesura de totes les coses. Els dos plats de la balança, com avui, igual. Si seguim el fil de les formulacions panhel·lèniques de diversos autors, com Isòcrates, i dels postulats de Ciceró sobre la irracionalitat de les guerres com a resolució dels conflictes humans i la pertinença de la discussió per la resolució dels conflictes humans, en la mateixa línia de pensament, Kant postula una unió d'estats lliures, un estat universal, cosmopolita, que ha de regular la relació entre els estats i ha d'eliminar les guerres. És la llavor de l'ONU. En els segles XVI i XVII es tornen a qüestionar alguns prejudicis que ja s'havien plantejat dins l'ordre teòric a l'antiguitat, però mai s'havien superat a la pràctica. Tucídides en el segle V abans de Crist, el Cidamant en el segle IV abans de Crist, o Sèneca en el segle I, ja havien posat en qüestió els privilegis de classe i de ciutadania, l'esclavitud i fins i tot la subordinació de la dona a l'home. Els romans fan un pas endavant en reconèixer, no en la teoria sinó en la pràctica, que el dret es funda en la naturalesa racional comuna dels homes. En el segle XVI i XVII es torna a fer alguna passa cap als principis d'igualtat o establir que els estrangers s'han d'acollir. En el segle XVIII, amb l'imperatiu categòric de Kant, es dibuixa el primer pas cap a la Declaració dels Drets Humans. Amb tot, encara s'està parlant de ciutadans homes. Fins al segle XIX i XX no es qüestiona de forma pràctica la posició de la dona, la porta que havia obert el dret romà, que ja reconeixia les dones alguns drets, era un fet tangible. I això va establir el tret de sortida de la llarga carrera de l'emancipació femenina, pròpia de la societat occidental, que deriva justament de l'antiguitat clàssica, amb aportacions importants dels pobles germànics i altres coses, si voleu. En aquest sentit, el dret civil català, que a l'època moderna, en el segle XVII i XVIII, era dels més avançats d'Europa, reconeixia drets a la dona. Per exemple, tenir un patrimoni separat del marit, de forma semblant al dret romà. Des del Renaixement, paral·lelament als estudis humanístics, van anar prenent cada cop més força els estudis de ciència i de tecnologia. Però hem de ser conscients que en la seva base rau el pensament, els valors, els sistemes jurídics i les estructures político-socials grecoromanes. Les bases del pensament científic s'han de buscar en la filosofia grega, així com l'ànsia constant de coneixement. Una mica d'aigua. Des del Renaixement, paral·lelament als estudis humanístics, van anar prenent cada cop més força els estudis de ciència i de... Ah, ja l'he dit, això. Perdó. Les arrels de la cultura catalana s'endinsen, doncs, en un imperi romà unificador. Com fan tots els imperis, va liquidar la cultura precedent i va imposar la seva. Va ofegar la llengua ibèrica i va imposar el llatí, que va originar el català. Va destruir les estructures del territori ibèric i va crear les nostres ciutats i carreteres, l'estructura actual del territori. I és així com ens va introduir en el dret romà i ens va donar l'essència dels valors sobre els que se sustenta la nostra societat. Les nostres arrels van seguir amb aportacions de visigots i de musulmans i sota l'imperi carolingi i els comtes que se n'independitzen és que el país es va anar prenent la forma pròpia del que en el segle XI ja es reconeix com a català. Aquest solatge d'història i cultura
li dona la consciència pròpia, la identitat i la singularitat. En el segle XI els documents ja reflecteixen aquesta consciència de ser catalans, com ha estudiat bé Michel Zimmermann. Sota les institucions del Consell de Cent i de la Generalitat, amb tot el sistema legal que van anar teixint, es va seguir assentant la catalanitat. I doncs, aquestes arrels en l'antiguitat clàssica, com es valoren? Com s'estudien? Com es tenen presents dins de l'imaginari de l'autorepresentació? Els estudis de l'humanisme, la paideia dels grecs, la humanitas de Barró o Ciceró, a partir del Renaixement, com ho defineix Eulàlia Durant, són els studia humanitatis, o sigui, l'ensenyament del llatí, la gramàtica, la retòrica, la història, la poesia i la filosofia moral, a través de l'estudi i la depuració dels textos clàssics. El coneixement d'aquests textos es considera el motor principal de la cultura i la porta d'entrada a les altres ciències. L'humanisme, doncs, no representava un retorn a l'antiguitat, sinó una metodologia per encarar la modernitat. Un vehicle per proveir de valors i coneixement, de mètode per millorar el futur. Des del Renaixement, els estudis del món clàssic havien estat part fonamental de la formació d'una persona, fins ben entrat al segle XX. La cultura catalana va desenvolupar una tradició de primera línia en els estudis humanístics que entronquen amb l'Acadèmia de Nàpols i la cort de Nàpols d'Alfons el Magnànim. D'aquí fins es va dir, en el seu temps, que havia retornat a Itàlia els estudis de llatí. Fins i tot el país va donar una de les màximes figures europees en humanisme, que fou Joan Lluís Vives. Dins del marc de la Il·lustració es va gestar un neohumanisme en els segles XVIII i XIX, grans exponents del qual van ser Johann Joachim Winckelmann i Friedrich August Wolff. Winckelmann va assentar les bases de la classificació de l'art i, en certa manera, també de l'arqueologia clàssica. Wolff, amb forta relació amb Goethe, Schiller i Wilhelm von Humboldt, va assentar les bases de l'Altertumswissenschaft, les ciències de l'antiguitat, com una ciència integral que reuneix tots els aspectes i branques d'estudi de l'antiguitat grega i romana, amb l'idioma com a pal de paller. Les matèries humanístiques eren obligatòries a les escoles, per bé que van anar perdent a poc a poc el sentit inicial. Amb tot, als països del nord d'Europa hi va haver una mica més de preocupació per fer entendre la història i els valors que hi ha darrere de les institucions i de la construcció social. En els segles XVII, XVIII i XIX, el complement de la formació de tot jove de classe alta europea era el Grand Tour, un viatge per Europa que podia durar mesos o anys i que tenia com a destí prioritari Itàlia, per posar-los en contacte amb el món clàssic. Per formar els joves en els assumptes públics, es va fer viu l'interès per la democràcia grega, la república romana, els conceptes de res pública i el govern de la civitas, de la ciutat, de l'estat. La cultura clàssica era un model a imitar. És interessant observar que ja en el segle XVII, a Anglaterra, i justament en relació amb arquitectes que havien après l'arquitectura de Palladi a Itàlia, en el Grand Tour, es va posar de moda una arquitectura que comença un itinerari en el Renaixement i evoca el neoclàssic. L'arquitectura anglesa i americana per excel·lència, que reprodueix els frontons dels temples grecoromans, les entrades monumentalitzades amb columnes dòriques, jòniques, coríntias, les cúpules que copien el Panteó de Roma o les llargues columnates clàssiques del Simulacre o de l'Estoai. Llàstima que no tinguem aquí les imatges per ensenyar-ho. És molt interessant observar com l'arquitectura d'inspiració clàssica domina fins a la meitat del segle XX. I deixa de fer-ho a partir d'aquest moment. O sigui, justament a partir d'aquesta data, quan va minvant la valoració dels estudis clàssics, també l'arquitectura segueix aquest camí. És bonic de veure, com funciona exactament igual.
Mentre això es coïa a Europa i als Estats Units, l'Espanya i la Catalunya dels darrers temps de la monarquia dels Habsburg i de l'època de la monarquia borbònica ho seguia tèbiament. Espanya no era un país emissor ni un país receptor del Gran Tour. A les escoles, la preocupació per instruir els joves en les arrels de l'antiguitat va centrar-se força exclusivament en les classes de llatí i de grec. L'ensenyament de la llengua llatina, d'una forma mecànica, va fer perdre bona part del seu interès. Cal destacar, però, la labor educativa realitzada a partir del 1769 de les escoles de la Junta de Comerç de Barcelona, la Junta de Comerç que després evoluciona a la Cambra, a l'actual Cambra de Comerç, no? Després de 50 anys de traves gravíssimes posades pel govern de Madrid a que s'associessin, finalment, quan els van deixar associar, construir la Junta, doncs ells van endegar les escoles de la Junta de Comerç de Barcelona. Una labor importantíssima, que són el fonament de les facultats actuals, en definitiva. Bé, doncs els alumnes més destacats rebien pensions i beques per estudiar a l'estranger, sobretot a Roma, on també s'instruïen en la cultura clàssica. Damià Campeny, per exemple, es va formar a Roma com a escultor gràcies a una beca de la Junta de Comerç. Allí va entrar en contacte amb Antonio Canova i va treballar als tallers del Vaticà. I és autor d'obres destacades del neoclàssic català, com la Lucrècia Morta, altre cop llàstima que no tinguem aquí un audiovisual que permeti veure-ho, l'escultura més vella del seu període, segons opinió de Jaume de Puig, i clarament inspirada en escultures romanes també bellíssimes, com l'Ariadna dormida dels Museus Vaticans, o la figura sedent d'Agripina Minor del Museu de Nàpols, o l'Helena sedent dels Museus Capitolins. Però sobretot l'obra neoclàssica de Campeny és plena de càrrega ideològica, del sentit clàssic liberal. Però centrem-nos per acabar més en els estudis arqueològics. Hem de pensar que en ple Renaixement, a l'inici del segle XVI, es gesta la primera consciència de salvaguarda del patrimoni antic dins la cort vaticana de Juli II i de Lleó X. Ara bé, si d'una banda Juli II ordenava catalogar les antiguitats romanes de la ciutat, de l'altra feia enderrocar la basílica constantiniana del Vaticà per construir-hi l'actual. Terrible, no? Però era així, i de vegades encara veiem coses d'aquest ordre. En el segle XVIII ja hem mencionat que Winckelmann, des del seu treball a Itàlia, va ser el primer gran sistematitzador de l'art i dels monuments de l'arqueologia clàssica. Amb això, va donar el primer pas cap a la institució de la disciplina arqueològica. Durant el segle XIX, ja s'entenia per arqueologia l'estudi de l'art i dels grans monuments dins del relat històric de l'antiguitat. Aquest és el seu sentit, el sentit autèntic d'antiquari. Tot plegat va tenir també el seu reflex a Catalunya. En el segle XVIII, es va iniciar el col·leccionisme d'antiguitats en el sentit dels antiquaris, és a dir, en relació a la informació que les restes materials donen a la història. I va seguir en el segle XIX, alimentat per la recollida d'objectes procedents de les destruccions de convents, edificis. El moviment de la Renaixença va contribuir força a ampliar l'interès per la història i per les antiguitats de Catalunya. L'interès pels monuments i restes d'època clàssica catalans prosperava en els cercles d'erudits, a l'Acadèmia de Bones Lletres, a la Societat Arqueològica Tarraconense. A Tarragona, el col·leccionisme d'antiguitats venia de molt lluny, però va ser en el segle XVIII que va començar a sorgir la idea d'un museu. Per bé que no va cristal·litzar fins al 1834. Una fita important fou el 1891, l'obertura al públic de la col·lecció eclesiàstica del Museu de Vic. El 1902, mossèn Josep Godiol i Conill va publicar la primera gran sistematització de l'arqueologia catalana, les nocions d'arqueologia sagrada catalana, on declara
que l'obra té la intenció de posar de relleu la singularitat de Catalunya, que ara un poble que ha tingut vida pròpia, com mostren els monuments, no es pot resignar a morir. El sentiment de perill, de pèrdua, és recurrent i l'esforç per recuperar és notable. En el segle XIX i durant la primera meitat del segle XX, l'excursionisme també va jugar un paper important en l'arqueologia, que va fomentar la conscienciació del valor del patrimoni històric dins dels importants corrents de reivindicació nacional. El patrimoni històric evocava la pàtria, d'una forma molt més romàntica que ara. Un altre personatge fonamental per l'arqueologia catalana va ser Josep Puig i Cadafalch, membre de la secció històrico-arqueològica de l'IEC des dels inicis. Ens interessa particularment la seva valoració de la història i de l'art, perquè per ell són la via principal per identificar la identitat pròpia del país. En aquest sentit, considerava l'art romànic com l'art nacional català. L'art que reflecteix la diferència amb la resta del món. Però on es troba l'origen d'aquesta identitat? Per Puig, en les arrels grecoromanes. Per això, en plantejar-se la seva obra monumental L'arquitectura romànica a Catalunya, la va precedir d'una arquitectura romana a Catalunya. També va promoure les excavacions d'Empúries, que van començar el 1908, fet que denota una gran visió de l'arqueologia del país. Avui, Empúries és el jaciment arqueològic català de més renom internacional. Puig i Cadafalch va ser clarivident en adonar-se que sense entendre els orígens grecs i romans no s'entendria el romànic. Puig i Cadafalch va escriure: "L'esforç local ha suplert a voltes l'esforç de l'Estat." Es veu el context. A ell es deuen les institucions que més directament presten la col·laboració a aquesta classe d'estudis. Així, l'esforç dels tarraconenses ha creat el primer museu d'antiguitats d'Espanya, a la vella Tarragona. L'esforç local ha fet les col·leccions empuritanes dels museus Episcopal i Provincial de Girona. Els d'antiguitats medievals de Lleida i de Solsona, el de Vilanova, els municipals de Manresa i Mataró i, sobretot, el Gran Museu d'Art Cristià de Vic, honor del seu fundador, el bisbe Morgades. Ara bé, podem dir que l'arqueologia científica comença oficialment al país el 1915, amb la creació del Servei d'Investigacions Arqueològiques, el CIA, a l'Institut d'Estudis Catalans, sota la batuta de Pere Bosch i Pere. Bosch havia après a Alemanya la metodologia d'excavacions arqueològiques, és a dir, l'excavació per estrats, on la ceràmica fa de fòssil director i dona la cronologia. Des de la càtedra de la Universitat de Barcelona va formar arqueòlegs de primera línia, com Lluís Pericot, i a l'Institut d'Estudis Catalans va endegar el CIA amb Josep de Calassanç Serra Ràfols, Albert del Castillo, Josep Colomines. Però tota aquesta labor arqueològica es va fer robusta amb la promoció de la xarxa d'arqueòlegs que es va anar teixint per tot el país. Els arqueòlegs del CIA, de l'Institut, mantenien el contacte amb els nombrosos estudiosos locals i afeccionats a l'arqueologia. Ells, els locals, controlaven el territori, vetllaven per l'aparició de qualsevol vestigi del passat i n'informaven immediatament el servei, el CIA. L'activitat immensa d'estudiosos locals, d'iniciativa privada, de centres excursionistes, de casals i associacions preocupades pel patrimoni i per la història, que en definitiva feien una labor que ara en diríem ciència ciutadana, va permetre establir una xarxa que controlava tot el territori i que està en l'origen dels nombrosos museus locals que van anar proliferant per tot el país i que avui l'enriqueixen. Com ha descrit molt bé Xavier Barral i Altet, la secció històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans es va fer responsable de tirar endavant la investigació del país, amb voluntat de cobrir-ne els àmbits fonamentals
i va editar publicacions monumentals sobre les pintures murals catalanes, les monedes, els documents, l'arquitectura, les cròniques, els segells, la Bíblia catalana, les obres literàries, els diplomes, així com monografies específiques sobre monuments concrets. També a l'anuari de l'IEC es publicava l'activitat del CIA. És un plantejament global que demostra una consciència profunda de la missió encomanada i una bona organització científica. Catalunya es va integrar en els grans projectes internacionals de recerca bàsica, com són el Corpus Vasorum Antiquorum, la Tabula Imperii Romani, la Forma Orbis Romani, etc. etc. L'arqueologia catalana del primer terç del segle XX va assolir ressò i categoria internacional i, de fet, va dominar el panorama arqueològic espanyol durant tota la meitat del segle i fins als anys 60. De la mà de Pere Bosch i Impera es va crear l'anomenada Escola Catalana d'Arqueologia. Miquel Tarradell explicava com encara durant tot el franquisme no hi havia congrés ni reunió arqueològica espanyola que no fos dominada pels arqueòlegs catalans. Queda clar que les sòlides bases assentades tant pels polítics que van crear l'IEC com pels bons arqueòlegs que van realitzar la tasca van donar fruit durant molts anys, força més enllà de l'etapa favorable de la Mancomunitat i de la República. La situació, però, va començar a canviar a partir dels anys 70. I especialment després de la mort de Franco, el panorama es va anar igualant amb el de la resta del territori espanyol. Diria que els polítics, en un afany per controlar, no han sabut encomanar la tasca als bons investigadors del país. I diria també que s'han deixat arrossegar pel corrent general europeu i americà i no han sabut tenir la visió de la història com a fonament legitimador de la identitat catalana. La situació actual és que l'arqueologia i els estudis clàssics han perdut molt del relleu que van tenir. I no és que no tinguem bons especialistes a casa nostra, que els tenim, i algun de gran alçada. I paradoxalment el que dic, es fa ara més arqueologia i es protegeix millor el patrimoni que no pas en cap altre moment de la història. Ara bé, això és així perquè tant la consciència com especialment la riquesa i les capacitats tècniques han crescut més que mai. Però comparativament a les altres disciplines que formen el programa educatiu, tant de la secundària com dels estudis universitaris, la valoració relativa ha decaigut de forma notable. De fet, l'evolució cap a la marginació dels estudis clàssics a l'ensenyament secundari és un fenomen general a tot el món occidental, com ho són totes les humanitats. Però ho sabem que l'ensenyament i l'educació contribueixen a resistir el devastador pensament únic. Per què prevalen els valors utilitaris sobre els de conèixer els nostres orígens, la cultura, la filosofia, l'art? S'ha escrit molt sobre aquest tema. Especialistes en humanitats, pedagogs, associacions d'universitats, la Comissió Europea... I doncs, a partir d'aquí, podríem construir un altre discurs per un altre 11 de setembre. Nosaltres limitem-nos senzillament a acabar amb unes paraules de Carles Fages de Climent a la seva Ifigènia, que diu: "Tu, Ifigènia, filla d'Agamèmnon, explica'ns, per què dus en les temples virginals l'aspre llor, benaurada, el designi d'una sang que no mor?" Voldria que no mori. Gràcies. I ara té la paraula el conseller Xavier Vila. Bon dia, presidenta i membres de l'IEC. Bon dia, tinent d'alcalde, rectors, autoritats. El president de la Generalitat m'ha demanat que us expressi en nom seu l'agraïment per haver-lo convidat a aquest acte i em demana que l'excuseu per la gran quantitat d'actes que tenim avui en aquesta diada. Com podeu comprendre, demana que el govern cobreixi molts fronts. L'IEC, l'Acadèmia Nacional Catalana, és un lloc idoni per recordar que, tal com ha dit el mateix president, la llengua i la cultura catalana són
la columna vertebral de la nació. I la llengua passa ara mateix per un moment crucial. Un moment crucial amb reptes molt importants que, no ens enganyem, van molt més enllà de les vicissituds dels cicles polítics. Ara mateix són molts els factors que pressionen damunt de la llengua. Hi ha d'una banda una, diguem-ne, una gran família de factors de tipus polític i legal. El català ara i aquí no ha aconseguit ser encara plenament oficial ni de jure ni de facto. I ja sé que algú està pensant, sí, és clar, perquè encara no és oficial a les institucions europees, però no cal anar tan enllà. El fet que anem al metge i no se'ns atengui, i encara menys, que no se'ns entengui en català, ens mostra com, tot i que de jure és oficial, de facto sovint no ho és. Hi ha tota una altra família de factors que pressionen damunt de la llengua, diguem-ne, dels factors econòmics i les seves derivades sociodemogràfiques. La constitució del país està canviant a gran velocitat per tota una sèrie de factors que tot sovint no afavoreixen la plena integració lingüística de les persones que arriben al domini lingüístic català. Hi ha una tercera gran família de factors que pressionen damunt de la llengua. Són els factors tecnològics i audiovisuals. Els que tenim una certa edat ens vam socialitzar en un món en què la família era un clos en què es parlava la llengua i que potser s'aprenia fora de casa, altres llengües. Avui dia aquest model de socialització ja no es produeix de la mateixa manera, perquè els nostres fills o els nostres nets, fins i tot abans d'haver parlat amb els pares, ja han consultat el mòbil o ja han utilitzat una tauleta i ja han estat en contacte amb altres llengües. Per tant, com ens deia prèviament la ponent, hem canviat, estem canviant a marxes forçades i això pressiona la llengua. Són reptes importantíssims. No sempre a la contra. La intel·ligència artificial, per exemple, ha fet una revolada, un canvi substancial en molts d'aquests reptes perquè incorpora el català. Però cal que hi sigui molt més. Finalment, hi ha tota una família de factors, de reptes per al català, que són els canvis ideològics. Valors que fa 50 anys podíem donar per suposats, ara mateix, no són necessàriament compartits, no ja per les noves generacions, sinó fins i tot pel cos central del país. N'hi ha prou de pensar en com s'estén una idea d'un fals cosmopolitisme que només valora les llengües internacionals i que deixa les llengües nacionals en un segon lloc, partint de la premissa que, oh, si m'estic 2 anys aquí i 3 anys allà i 4 anys més enllà, potser no cal que arreli la mateixa idea d'arrelament amb tot el que té d'arrelament també lingüístic, s'ha transformat. Davant d'això, ens calen polítiques. És obvi. Deixeu-me dir que Catalunya ha fet moltes polítiques lingüístiques. No es tracta de menystenir els enormes esforços que s'han fet al llarg de tot el segle i de les dècades passades, perquè s'han fet coses. El català, llengua minoritzada per excel·lència al continent europeu, és una llengua perfectament codificada, és una llengua estandarditzada, és una llengua que, evidentment, hem de continuar millorant per fer un estàndard inclusiu en què es pugui reconèixer tots els parlants de la llengua, però que està dotat, té les eines bàsiques, gràcies a la tasca de molts professionals, per respondre a les necessitats lingüístiques del país. Però no n'hi ha prou. S'ha de fer molt més. Ens calen polítiques molt més sòlides. Ara és, per tant, el moment de treballar plegats. És el moment en què, òbviament, des de les institucions públiques, i crec que la creació de la Conselleria de Política Lingüística és un senyal en aquesta direcció, un senyal claríssim, es posi la llengua en el centre de l'atenció i, per tant, sapiguem desenvolupar unes polítiques lingüístiques sòlides, transversals, multinivell i que abracin el conjunt del país. Però això no ho podran fer de cap de les maneres soles les institucions, el govern. Necessitem que hi hagi els governs locals, necessitem
que totes les administracions hi juguen, hi juguin. Necessitem que les empreses hi juguin, necessitem que els sindicats s'hi posin, que els ensenyants, que la població, i necessitem, òbviament, que tot el sistema universitari de recerca, i necessitem l'acadèmia, jugui en aquesta mateixa direcció. És per això que l'objectiu que té ara mateix el govern, des d'un punt de vista lingüístic, és culminar el Pacte Nacional per la Llengua amb la màxima brevetat possible, perquè aquest serà el pacte, és la plataforma que ens permetrà projectar unes polítiques conjuntes d'ara fins com a mínim al 2030 i volem que vagin més enllà. Conjurem-nos, per tant, per assolir aquests grans acords en què l'IEC, òbviament, tindrà un paper rellevant, que ens ajudin a projectar-nos cap al nostre futur. Moltes gràcies i molt bona tiada. Moltes gràcies, conseller. Moltes gràcies per les teves paraules i per voler-nos conduir, diem-ne, perquè necessitem, com a conjunt, com a col·lectiu, necessitem una conducció transparent, clara, precisa, perquè remem en la mateixa direcció. L'Institut, no dubteu, no dubtis que contribuirà en aquest moviment. Moltes gràcies, Marta, per aquesta conferència tan brillant en què has posat moltes coses damunt de la taula, moltes. Una és la necessitat de realment conèixer el passat per saber quins són els elements que tenim i que ens fan reconèixer en el present. En el present, que moltes vegades queden absolutament, jo ara que estic mirant els meus nets per aquí repartits entre el públic, penso, i quins coneixements del món grecorromà saben que han perviscut fins al dia d'avui? Necessitem, secretària, que hi hagi una sensibilitat important en relació als coneixements que ens arrelen. Ens arrelen i ens donen, a més, un criteri, una opinió. I això sense l'educació, sense que estigui inscrit en el marc mental de l'educació, no ens en sortirem mai. Per tant, moltes gràcies per les vostres contribucions. I ara clourem l'acte amb una interpretació d'una peça musical i després amb el cant dels segadors, conduirà Alba Careta. Alba Careta és una jove intèrpret, trompetista i cantant de jazz que ha tingut molts reconeixements al talent jove, tant per part de l'ESMUC com per part de l'Associació de Jazz i Música Moderna com l'Acadèmia Nacional de la Música, que li va donar el Premi Alícia al Talent Emergent, i, a més, el seu segon disc, si no recordo és el segon, va guanyar el Premi Enderroc 2019 amb el treball Orígens. Hem tingut la sort que hagi acceptat de conduir ara aquest acte. Ella es va formar a Holanda, va passar després també pel Conservatori, per l'Escola Superior de Música de Catalunya. Observem com una reflexió que en la darrera part de la... Perdoneu-me, que és una, potser un, estic extralimitant el meu paper com a presidenta, però hi ha coses a les quals també sóc especialment sensible. I li feia un comentari al conseller, en el discurs de Marta Prevosti ens ha fet veure com, partint de les nostres arrels i tenint un pensament centrat des de la nostra idiosincràsia i singularitat i una observació científica i una actuació ben orientada, però a partir de totes aquestes bases, el que és el pensament, el coneixement, la ciència catalana, pot ser singular, pot ser específica. La creació de l'Escola Catalana d'Arqueologia, ha dit ella. Jo li he dit al conseller, aquest era el meu model per l'Escola de Sociolingüística Catalana. En aquest país hem fet un esforç enorme, com molt bé ha dit el conseller, en polítiques lingüístiques. Però també tenim la tendència a anar a buscar els referents conceptuals
fora de la nostra pròpia experiència. Jo convido, de veritat, convido que reflexionem sobre aquest tema. No ens mirem al melic, però mirem-nos a nosaltres mateixos, la nostra experiència personal i la nostra petjada personal i individual sobre la ciència, sobre el pensament, sobre l'especulació i sobre les pràctiques per poder vestir realment un futur que begui de les nostres arrels sense menysprear en absolut, que ens inspirem i que coneixem el moviment dels altres, però també que pensem que la nostra experiència és un bon punt de partida per construir aquesta societat. I ara, a partir d'aquí, sí que li passo el torn a Alba Careta i clourem aquesta celebració de la Diada Nacional de Catalunya. Moltes gràcies. Companys, si sabeu on dorm la lluna blanca, digueu-li que la vull, però no puc n'estimar-la, que encara hi ha combat. Companys, si coneixeu el cau de la sirena, allà enmig de la mar, jo l'aniria a veure, però encara hi ha combat. I si un trist atzar a mi m'atura i caic a terra, porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles. Aquí tenia estimat. Si guanyem el combat i l'araira, si enyoreu les primaveres lliures, jo amb altres vull anar, que per poder-les viure jo me n'he fet soldat. I si un trist atzar a mi m'atura i caic a terra, porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles. Aquí tenia estimat. Quan guanyem el combat i l'araira, la ira, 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 la ira,